Això forma part de les activitats d'aprenentatge. No feu tant de mullader! Sí! N'estic tipa. Això passa perquè tenen una tutora negligent. Ho sento. 9a classe. L'esclat de llavi sexy d'una nit d'estiu. Em sento sol. La Fuco se n'ha anat de campaments. Jo també estic deprimit. Les noies amb l'uniforme de la Seito Sannomi han desaparegut de la ciutat. Si almenys pogués adorar el seu xandall... Pugeu? Hokkaido! Hokkaido! Au, va, si som just al mig de Honshu. Però em sento com si fos allà. Em noto el cor renovat, tot ell crida d'alegria. A més, és molt romàntic. És com si hagués de passar alguna cosa. Oi que sí, oi que sí? El cor s'allibera i et sents capaç de fer tot el que desitges. Ara que hi penso... Exacte, aquest és un raconet ideal per l'amor. L'amor? Bé, ja està. Ha estat més fàcil del que ens pensàvem. Jo tiraré la canya a la Hibiki-chan. Ho dius seriosament? Sí, he decidit que ho faré durant aquests campaments. Alerta, que és una professora. Això no em suposa cap problema. Ets un valent. Jo també em vull lligar a algú. Qui? Lume? Lume? Té una bona pitrera, però se me n'encomanaria la manera de parlar. Llavors, provo amb la Himejima. Ui, no, que aquella té una força inhumana. I la Kuzuha? La Kuzuha és un bon blanc. Deixa-la estar. No, deixa... És una mocosa. I sempre està de pega. Llavors, ens queda... La Seiko Kazuganomichi. La seva família és molt rica. Decidit. Akira, i tu? Per quina et decideixes? Amb mi no hi compteu. Oh. Hibiki-chan! Tinky, li suplico, li... Fujio, sempre igual. Si tens prou temps per fer trapelleries, també... Vols que t'ajudi? Per què? Declarar-se? Exacte, això mateix. Senyoreta, que no veu que el plom de la Oki se li volia declarar? I un bé negre, jo sóc una... No, vull dir que sóc mestra. I això què té de dolent? L'amor prohibit entre una mestra i el seu alumne en un entorn ideal. Deixeu-vos anar cap al paratge de l'amor i quan torneu estareu ben enamorats. Ai, que genial! Hibiki-chan! Per què no l'accepta? No diguis disparats. Prou! No m'acostis, ets un pesat! Pesat, que em faig por! Hibiki-chan! Pensió Gotchi. Àvia, com és que és aquí? Totes les muntanyes d'aquesta zona són propietat meva. Què? De debò? Al·lucinant. Digues, com van els campaments? Doncs, com li diria, vull deixar de ser dona d'una vegada. La subdirectora sospita de mi i aquell ximplet pervertit de la Oki no para de perseguir-me. No ho suporto més.
fas bé. Fukae! Deixa'm un moment. Ho fas molt bé, Fukae. Em vaig pelar dotzenes quan era escolta. Sí, molt bé, molt bé. Espera't un segon. Ets una exagerada. Però els microbis... Fent això n'hi ha prou. Te'l tornaré net. Adéu, ha sigut molt divertit. Hem xerrat massa i al final ens han deixat en un lloc completament diferent. Nagoya. Com que hem arribat avui mateix, hem tingut una mica més de temps lliure, però aquesta nit dormiu bé. I així estareu preparats per pujar a la muntanya demà? Res més, ja us en podeu anar. Sí! D'això! Oki, fins demà! S'ha tornat una mica tímida. És que les dones són així. Tens raó. Aquesta vegada sí. Fugio, anem! Jo vindré, aneu passant. D'acord. Kusuha, Kusuha! Què voleu? Vine. Dóna això a la Kazuga no Michi, sisplau. Què és? Una carta d'amor. I aquesta, dóna-la a la Hibiki-chan. Adéu, confiem en tu. Una carta d'amor? Sí. No pot ser. I aquesta? Deu ser per mi. Sí, segur que deu ser per mi. No, aquesta és d'això. Aquesta nit t'esperaré davant de la cuina a les 9. La meva hi diu... Aquesta nit t'esperaré davant de la torre del rellotge a les 9. Som-hi! Gaudim les vacances de l'amor sense manies! Ai, Maimi, strawberry egg. Ai, Maimi, strawberry egg. Fukae, Què vols? d'això, et ve de gust que passegem? Et fa por que les professores ens trobin junts? Em sap greu haver-la fet venir, que estava enfeinada. No, en realitat no feia res. D'això... Acceptarà de veure's amb la Oki? I ara? Gràcies per esperar-me. Home, què hi fas tu aquí? Senyoreta. La veritat és que no sé si dir-li o no. No em decideixo. Ho dius per la carta? Sí, quan la Oki me l'ha donada em sentia com si alguna cosa molt feixuga m'oprimís el pit. No podia respirar. Segurament m'ha passat perquè m'ha semblat que allò seria una carta d'amor per vostè. I a més, encara em fa mal el cor. Per què em passa?
Per què quan penso en vostè el cor em batega tan de pressa? Potser sóc estranya. No, no és veritat. Kuzuha. Senyoreta. Em sembla que ara no podrem tornar. D'això. El temps que fa la muntanya és una murga, oi que sí? Deus tenir fred, oi? Acosta't al foc. Fins i tot saps fer foc. M'has ben impressionat. No n'hi ha per tant. No, no em miris! Fukae! Himejima! Esteu tots dos bé? Sí. Quina poca vergonya, quina calamitat! No! Només s'han aixoplugat de la pluja. És evident que menteixen. Un noi i una noia adolescents han passat una nit junts. És indubtable que ha passat alguna cosa. Oh, és una indecència. S'equivoca. És una manera de demostrar l'amor que se sent. Què acaba de dir? Així, si hi ha amor, els permet qualsevol cosa als estudiants? No, jo no. No es burli de mi. Queda anul·lada l'ascensió a la muntanya i en lloc d'això separarem els nois i les noies i els faré classes d'educació sexual. Noies, heu rumiat alguna vegada què és el que volen els nois de les noies? El seu cos. Sí, l'objectiu dels homes és el cos de les noies. I vosaltres sou boniques, segurament ja us deveu haver trobat una o dues vegades algun bèstia pervertit, oi? Mai no us en havien dit res, d'això? Si deixeu que us toquin i us deixen embarassades, l'actitud dels nois canviarà radicalment. Ens abandonaran. Els homes són uns animals. Quan sorgeix un problema, fugen i ja està. Són uns animals covards! Abans que us n'hàgiu de penedir vosaltres mateixes, heu de protegir el vostre cos. Els mascles de pregadeu són lamentables. Ho sabíeu? El mascle de pregadeu, després de la còpula, és assassinat i devorat per la femella. I això què té a veure amb nosaltres? Mireu de recordar sempre les paraules dels vostres pares i les vostres mares. La meva mare no para de repetir al meu pare. Guanyes una misèria! Guanyes una misèria! No hi ha dret, perquè treballa amb totes les seves forces per la família. El meu pare, quan s'emborratxa, sempre diu que casar-se va ser el pitjor error de la seva vida. Les dones fan por. Sí. Per cert, la Kira es veu que va passar la nit amb la Himejima. Sospitós. Ell diu que no va passar res, però vés a saber. Massa sospitós. Què volies? Demanar-te perdó. A mi, com que sóc un noi, no em perjudica
A mi tampoc no em fa res. No hi pensis. Els rumors sense solta ni volta desapareixen de seguida. Sí, és veritat. Que us entén? Això és una ratera. Com gosa anomenar educació sexual una cosa tan mesquina com controlar si els nois i les noies surten junts? I d'allò en diu amor? L'amor en si comença quan una persona es preocupa pel que una altra persona sent. De tant en tant dius coses amb sentit. En Fukai i la Imejima, aquell parell, també. Què té de dolent? No m'ho digui! Oh, per què et molesta? Encara són estudiants de secundària. I a més, jo confio en ells. Mira qui parla. Tu també estaves molt afectuós amb aquella noia jovenet. Què vol dir? Si no us hagués interromput, què hauria passat? Ja m'ho imagino. S'equivoca! Està molt equivocada! Tant és. Digues què penses fer. Deixaràs les coses com estan? No permetré que això continuï! Aquests 3 dies i 2 nits de campaments no han acabat sense incidents desagradables, però avui finalitzen... Nois i noies, us estimeu els uns als altres? Esperis, què fa? Nois i noies, podeu sortir junts! No, va contra les normes! Us sentiu sols, oi? Us entristeix no tenir ningú a qui estimar? No s'hi senten pas. Què pensa aconseguir? Provocant-los! Doncs jo he passat la nit en blanc pensant una cosa. Em preguntava si a la vostra edat era massa aviat o massa tard per a aquesta mena de relacions, però com que sóc idiota no he trobat cap resposta. Però deixeu-me que us digui una cosa. Sabeu què farà riure la persona que us agrada? Sabeu quines coses l'entristiran? Sabeu quin futur somia? Si realment l'estimeu, us importarà tot el que és aquella persona des del fons del cor. Li donareu importància. Ens importarà. Si us importa, crec que vosaltres mateixos trobareu la resposta. Fukae, confio en tu. Himejima, confio en tu. Prou d'aquest color. Aquells dos... Són innocents! Jo també em vaig aixoplugar de la pluja i els vaig veure. No va passar absolutament res. No pot ser! Per què no ho ha dit abans? Si ho hagués fet no hauria sigut tan divertit. La persona que més m'importa. Kozuha. Senyoreta! La persona que m'importa a mi. Senyoreta.
次のぶらりどうします？そうね。じゃあチンスコ食べよう。先生、大変です。どうかしたの？早く